cago en d'ell. Ara resulta que tothom fa monòlegs. En Junqueras, en Puigdemont, en Loquillo. Joder, qui serà el següent? En Hosmar? Au, vinga. Sí, estic enfadat, què passa? Mira, aquesta setmana m'ha quedat clar que si no dius tonteries no ets ningú. Mireu si no s'ha caliat en Loquillo. Surt 20 segons, diu 4 coses i se converteix en trending topic. En el que mos costa a alguns tenir una mica de notorietat. Quins collons. Segur que els devia tenir ben apretadets, perquè per dir el que va dir no li devia arribar la sang en el cap. Ara que té nassos, A mi fer un monòleg de 2 minuts m'acosta més que la darrera estirada que té pendent Íñigo Errejón, que sempre que té febre son pare i sa mare confien que sigui una crescudeta. Una altra que pareix tenir feina fixa en el club de la comèdia és na Rocío Monasterio. Que no sabeu quina ha estat la darrera. No va i diu que el seu gen cubà li permet detectar un comunista a distància. Tiqui, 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 tiqui. Rocío reina. Jo de tu vigilaria. No sigui cosa que el teu gen cubà te creixi entre ses cames. Jo després no sé si detectaries comunistes. El que et segur és que un quarto oscuro tindries ses de guanya. Bé, escolta, que si te creix, sempre tindràs una extremitat més per firmar certificats d'obres. Mira la part positiva. Un altre que ha fet un monòleg ha estat en Junqueras. Una oda en el Ialló. A veure, que jo no tinc cap dubte que sigui bona persona. No vaig per aquí. Però com a monologuista, Oriol... No. Mira, val que xerris una miqueta de tu. Però quan tu em fa un monòleg, se'n fot de tot i de tothom. Hòstia. N'Oriol és boníssim. I per acabar, el president Puigdemont també va i diu la seva. Però va anar tan ràpid que en comptes de fer córrer el darrer monòleg que tenia gravat va posar un de fa 3 anys. A veure, president, que aquestes coses se noten. No, i no perquè digués que estava detengut. Putes, fa més de 300 anys que estem detenguts. Vull dir que ha de ser més àgil, tant com el Suprem revocant la llibertat dels presos polítics. És que no n'aprenem, no? No n'aprenem. El que està clar és que un home sense barman seguirà sent un home. Sempre. Però un home sense ideals, amb sastre o sense, serà un troglodita de per vida. Au! Escolta, jo estava enfadat,